Bon dia a tots i a totes des de Catalunya. Aquest missatge va dirigit als més de 330.000 catalans i catalanes residents arreu del món en aquest Dia de la Catalunya Exterior. Una commemoració que vol posar en valor les 140 comunitats oficials presents en 34 països. Avui, més que mai, l'acció exterior de Catalunya és imprescindible. I ho és per poder-nos explicar més i millor del que som i del que volem ser. I també ho és per donar resposta als catalans i catalanes que dia rere dia ens ajudeu a difondre els valors del nostre país. Des del Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència, i en nom de la Generalitat de Catalunya, us volem traslladar el nostre més sincer agraïment per la vostra implicació diària, però en especial aquests dies de lluita contra la crisi de la Covid-19. Les comunitats catalanes a l'exterior teniu un paper clau i és per aquest motiu que us seguirem donant tot el suport que us calgui. En la construcció del futur del nostre país ens necessitem tots i des de tot arreu. Per tant, avui felicitem-nos tots i una abraçada ben gran des de la vostra Catalunya.